Honorable conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya, autoritats, senyores, senyors, en nom de la Economia Fòrum em plau donar-les la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa a Tribuna Catalunya que organitzem amb la col·laboració i el suport de Red Elèctrica d'Espanya, Renfe i Assistència Sanitària. Agraïment en especial adreçat a l'honorable conseller d'Educació de la Generalitat, Ernest Maragall, que serà el ponent convidat d'aquest matí. I també agraeixo a Ferran Mascarell, conseller delegat de RBA Audiovisual i antic conseller de Cultura de la Generalitat, que faci la presentació de l'acte i que té la paraula. Consellers de la Generalitat, regidores, regidors, senyores i senyors, autoritats. Bé, és un honor que presentar en aquest acte matiner els conseller d'Educació. La presentació només té un parell d'inconvenients. Un és que l'he de fer breument, com faré, molt breument. L'altre és que el conseller d'Educació és una de les persones més discretes del nostre país i sort que hi he treballat, perquè si no m'hauria costat trobar materials per omplir. No perquè no hagi fet coses, sinó perquè és una de les persones més discretes del nostre país. El seu currículum, ell el sintetitza en mitja plana i us puc garantir que té motius per fer-lo una mica més llarg. Un altre motiu que fa difícil la presentació és que és una persona molt modesta, que no li agrada que parlin massa d'ell i especialment que parlin bé. Jo, per tant, faré abstracció d'aquell estar aquí, miraré de parlar amb naturalitat del que penso del conseller Ernest Maragall. Bé, l'única manera que se m'acut perquè vostès entenguin la idea que jo en tinc del conseller és sintetitzar-lo amb una idea que està molt lligada amb ell, amb una realitat que està molt lligada amb ell i a la seva vida professional, que és la del processador. El processador i les seves principals eines o programes o aplicacions, Internet i Google. Ernest Maragall és un processador social extraordinari. És probablement la persona que jo conec que té al cap més realitats, més suma de realitats diverses. Això li vaig conèixer en els anys que vam treballar junts a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, no ho dic d'oïdes, ho dic perquè així ho conec i ho he viscut. En les memòries del president Maragall s'hi posa de relleu. El president Maragall diu que Ernest Maragall és una de les persones clau de la Catalunya, de la Barcelona i de la Catalunya dels últims 30 anys. I té raó, és una de les persones claus, justament perquè a tot arreu on ha calgut prendre una decisió important, a la ciutat de Barcelona i a la Generalitat dels últims anys, l'Ernest Maragall hi ha estat. Ell és un gran processador, és un gran connectador, és un gran associador i és un gran articulador de realitats noves. Jo diria que sempre anant un parell de passes per davant de la realitat. Amb totes les seves feines així ha estat. Quan encara ningú parlava d'informàtica, ell en l'Ajuntament de Barcelona va promoure les transformacions més importants que s'han produït en l'Ajuntament en aquells primers anys 70. Tinguin, per tant, o quedin-se amb aquesta idea. És un personatge clau de la Catalunya i de la Barcelona dels últims anys. Si vostès remenen el seu currículum, trobaran bàsicament tres informacions. La primera és que és economista de formació, la segona és que és funcionari de l'administració pública, la tercera és que és analista informàtic. No cal dir que va ser lluitador activista antifranquista, lluitador per la democràcia, va participar en la fundació del PSC i des d'aleshores n'ha estat dirigent, ha estat, per tant, un dirigent destacat de la política catalana en aquests últims 30 anys. És un home, per sintetitzar-ho, d'inequívoca convicció socialdemòcrata, catalanista, federalista i reformista, profundament reformista. És dels que creuen que la realitat es transforma donant passes una darrere de l'altra. Sobre aquests principis ha desplegat el seu compromís polític. És un polític convençut del paper essencial de la política, d'una política construïda sobre principis i sobre valors, no la política com a expressió de voluntat de poder al servei d'un mateix, sinó voluntat de poder al servei de la comunitat. És un home apassionat, i ho saben els regidors que aquí estan,
apassionat per la ciutat de Barcelona, apassionat per Catalunya, plenament convençut del paper capdalt de l'educació. És una persona que crec que cap dels que el coneixeu no em negareu que és perseverant, infatigable, bastant més apassionat del que sembla, coratjós, sempre discret, bon dialèctic. Els debats de l'Ernest Maragall amb els caps de l'oposició en l'Ajuntament de Barcelona eren antològics. En fi, un home discret, gens donat a la vida mundana i que no té ni la cura d'articular un currículum extensiu, sinó més aviat precís i compacte. M'atreveixo a dir, com sé que ell no hi és, m'atreveixo a dir que és un home políticament honest, o com sé que he fet veure que ell no hi és, m'atreveixo a dir que és un home políticament honest, dels que pensen més en el bé col·lectiu que no pas en el seu interès particular. I també m'atreveixo a dir que dins vostès i entre nosaltres que és un home dotat d'una notabilíssima intel·ligència que posa al servei de la comunitat. Sumin totes aquestes coses i tindran la configurada, al meu entendre, la personalitat política i humana del conseller Ernest Maragall. Si tenen en compte tot això, doncs entendran la seva trajectòria, aquest vincle profund amb la ciutat de Barcelona, amb la Catalunya actual i amb la seva feina com a conseller. Va ser professional de molt jovenet, professional del màrqueting i de la comunicació. Ben aviat va ser analista informàtic i economista del gabinet de nous projectes de l'Ajuntament de Barcelona a la dècada dels 70. Va impulsar l'Institut Cartogràfic de Barcelona, amb tot el que això suposa respecte al catastre. Va ser director de l'Institut Municipal d'Informàtica, va ser regidor d'Hisenda i Funció Pública ja en la dècada dels 90, va ser president del Consell del Districte de Gràcia, perdó, de Sant Andreu, va ser regidor de Presidència, Hisenda i Funció Pública a l'Ajuntament de Barcelona, vicepresident i va acumular diferents responsabilitats en la Federació Espanyola de Municipis, va ser representant de l'Ajuntament de Barcelona en diferents organismes internacionals vinculats a la gestió pública, va ser vicepresident de l'Institut Municipal d'Educació, entre 2001 i 2003 porta en veu del govern municipal i a partir de l'any 2003 secretari del govern de la Generalitat de Catalunya, fins que va ser l'any 2006 nomenat per el president Montilla conseller d'Educació del govern de Catalunya. El conseller Maragall és una persona que treballa, jo diria, i ho veurem ara amb la conferència que ens farà, sempre mirant marcs generals i a mig i a llarg termini. No el facin treballar des de les mirades curtes. Marcs generals i mig i llarg termini. Està convençut de la importància de les estructures públiques eficients. Ha treballat com ningú perquè l'Ajuntament de Barcelona fos una eina eficient al servei dels ciutadans. És una persona convençuda de que el ciutadà ha de decidir sobre la base de bona informació. Per tant, s'ha preocupat sempre de que la informació i la participació dels ciutadans siguin claus en el disseny de les realitats urbanes o nacionals en el cas de Catalunya. Com a regidor d'Hisenda va expressar aquella voluntat de fer del diner públic una eina sempre controlada al servei de la millora de la vida dels barcelonins. Entén la política doncs, com un estri principal per fer de Catalunya un país socialment autogovernat i avançat, un país, són paraules d'ell, que pugui ser subjecte polític ple i autosuficient i defensa una Espanya en el si d'un estat federal que sigui còmode per Catalunya. L'educació és la seva última responsabilitat política. En saben també com jo que ha basat tota la seva estratègia en un plantejament de mig i llarg termini, ha posat les bases d'una renovació de la cultura política respecte de l'ensenyament per tal de posar l'escola al bell mig de la societat, convertir l'escola en la clau, en l'eina principal per donar futur a les noves generacions i alhora a la refundació des del punt de vista de les eines productives del nostre país. El filòsof José Antonio Marina ha expressat en un llibre molt recent què és el que ell entén per poder. Ell diu que hi ha dues maneres d'entendre el poder.
el poder que es busca per satisfer-se un mateix i el poder que es busca per treballar a favor del servei de la gent, de la col·lectivitat. Doncs bé, Ernest Maragall és una clara representació d'aquest segon i crec que aquest és el seu principal, la seva principal aportació a la nostra comunitat. Acabo. Avui els parlarà de la Catalunya futura i ja veuran com processarà, n'estic segur, el conjunt de realitats que finalment segurament el conduiran a l'educació, però a més enllà de l'educació els farà el plantejament sobre el que ell creu que s'ha de transformar en el conjunt del país, per on ha de caminar el nostre país. No esperin una lectura gremial, ni tòpica ni simplista, perquè mai ha fet lectures gremials, tòpiques o simplistes. Són paraules d'ell les que ara diré. És temps de parlar, de reflexionar i de proposar. És més temps d'afirmar que no pas de reivindicar. És més temps de governar que no pas de manifestar-se. És més hora de prestar atenció a les pròpies fortaleses, a les pròpies forces de Catalunya, que no pas estar pendent del que succeeix o del que diuen a altres llocs, concretament del que ens arriba de Madrid. Ell creu que és l'hora de construir i tota la seva feina política ha estat dedicada a construir, construir, processar i construir les realitats que ens envolten. Senyores i senyors, escoltin el senyor Maragall, n'estic segur que en trauran molt de profit. Moltes gràcies per la seva atenció i em penso, conseller Maragall, que li puc donar la paraula. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia a tothom, amb tot l'agraïment al Foro Nova Economia per la seva invitació i amb encara més agraïment per la presència de tots vostès, que m'estalvio de citar com deuria conseller d'Economia de manera molt especial, però també alcalde, regidors, companys del departament i de l'economia, de la cultura, fi del país, en el millor sentit de la paraula. Després d'escoltar el Ferran Mascarell, esclar, ara inevitablement quedaran decepcionats. En fi, en tot cas tractem de que la distància sigui la menor possible entre les expectatives i la realitat. En primer lloc, naturalment que parlarem d'educació, però ho farem després de, tractant de, en tot cas d'arribar-hi, des d'una pretensió més globalitzadora, més de mig i llarg termini, efectivament, i veient què és el que connecta el país en el seu conjunt i amb la seva diversitat i la missió, l'estratègia que per l'educació hem estat construint. Deixin començar una mica també, si volen, contracorrent, almenys contracorrent de la realitat d'aquests últims temps, d'aquests últims mesos, setmanes, inclús dies. Podríem dir, per exemple, d'entrada, que per moltes raons es diu o s'accepta, és quasi un tòpic, que Catalunya viu moments de desorientació, de perplexitat, d'abstracció o d'ensimismamiento, que diuen en castellà, no? Però jo m'agradaria començar afirmant que inclús en aquesta conjuntura, inclús en aquest suposat pitjor moment, el més difícil moment dels que podem recordar, crec que podem dir que estem realment en una etapa de construcció fascinant. Estem posant en peu un país en tota la seva integritat, en tota la seva personalitat. Jo crec que el que caracteritza intensament el moment present, aquest moment de dificultat evident, és el que caracteritza tant que fa més difícil veure-hi més enllà, però el país hi és més enllà d'això. En qualsevol cas, el que tenim ara és la coincidència, la interrelació entre tres grans qüestions prou evidents. La de sempre, en primer lloc, la qüestió, en podríem dir, el nostre autogovern. Quan creus que ja s'acaba, torna a començar. En qualsevol cas, estem efectivament en un altre moment crític en el procés de construcció del nostre autogovern, que en l'última etapa, en la seva última expressió,
prové de l'elaboració i aprovació del nou Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006. Després en parlarem. En segon lloc, d'una manera molt potent i molt evident i molt real, molt dramàticament real, estem afrontant una crisi econòmica d'abast mundial, però que, entre altres efectes secundaris, té el de que ha acabat per obligar-nos a admetre que el país que havíem bastit durant més de 20 anys, potser massa per anar fent, sobre la base d'un model econòmic que ha donat de si creixements espectaculars, però que ha acabat mostrant els peus de fang que els sostenia. I en tercer lloc, també diguem-ho clar, una certa crisi del nostre model democràtic, del nostre sistema, que té arrels i causes estructurals, que en part prové d'un èxit històric i col·lectiu indiscutible, però que ara en aquests moments s'expressa, en tant que conseqüència, amb un nivell de desafecció política i una evident distància creixent entre representants i representats, entre polítics i ciutadans. Doncs bé, voldria tractar una mica d'aquestes tres qüestions, en el sentit també no de simplement de pensar-hi, sinó de tractar d'articular com ens hi hem d'acostar, quines estratègies, quines decisions demanen i exigeixen. I, per cert, conjuntament, a la vegada, són qüestions cada una és cada una, però em sembla que és prou evident que el que el país demana i espera és resposta eficient i sòlida, integral, per al conjunt de la situació que vivim. Una resposta, doncs, intel·ligent, completa, que ens permeti avançar simultàniament en els tres fronts. En el front de la construcció del país des del ple exercici de l'autogovern que hem assolit, en el front de la sortida de la crisi, i no només per tornar a créixer, simplement, sinó per fer-ho posant les bases d'això que sempre anomenem nou model econòmic, i en el front de la millora significativa de la qualitat democràtica del nostre sistema polític. I per tant, és amb aquesta intenció que tractaré de plantejar algunes de les preguntes que considero pertinents. Em deia fa pocs dies en Joaquim Coelho, amb la seva intel·ligència natural, que el que cal és encertar amb les preguntes. I a partir d'aquí llavors és possible encertar amb les respostes. Però primer s'ha d'encertar amb les preguntes. Jo no és que n'estigui convençut, em proposo unes, simplement. I també, i potser d'una forma més imprudent, algunes primeres respostes en aquestes preguntes. Com veuran, es tracta quasi sempre de preguntes formulades amb una explícita voluntat transformadora. I per això mateix al final tractaré de situar el paper crucial de l'educació en aquest període i en relació a pràcticament totes les qüestions que sortiran al llarg de l'exposició. Comencem, doncs, en aquesta relació de qüestions. Primer, i molt directament en relació al nostre autogovern, tenim tot el que cal per construir el país que volem? Tenim les eines adequades per fer-ho? L'Estatut d'Autonomia de Miravet, del 30 de setembre, del referèndum, forma part del camí correcte? Naturalment, la meva resposta en aquestes preguntes, des del meu punt de vista, és afirmativa, és clarament afirmativa. És clar que estem preocupats, inquiets o enfadats per una colla de coses i molt especialment preocupats ara per una sentència que no arriba. I després en parlarem una mica més de calma. Però, en tot cas, tinguem-ho clar, diguem-nos-ho. Tenim avui la cota més alta d'autogovern que haguem tingut mai en els últims 300 anys. La cota més alta d'autogovern que hem tingut mai. I això ens permet definir una estratègia de país completa i sencera? Sí, amb tota evidència i amb tota rotunditat, sí. Podem dissenyar i executar polítiques sectorials en pràcticament tots els àmbits. Disposem de competències reals, efectives, i hem tancat, conseller, un model de finançament que a tall d'exemple significa per aquest any que ara mateix ha acabat 2.400 milions d'euros més que l'any anterior i que en 4 anys ens ha de fer arribar fins a quants? Fins a 4.800 o més enllà encara per afegir el nostre pressupost habitual. Aquesta xifra, l'última, és pràcticament equivalent al que costa l'educació d'un any del nostre país, que és molt. Ara ja per sobre dels 5.000 milions d'euros en el seu conjunt.
S'imagina que haguessin de fer front a la situació de crisi en què estem sense aquests recursos en aquests moments? Així doncs, creiem-nos-ho. Podem dibuixar totes les fites i traçar efectivament els camins per arribar-hi. I tornem a dir, Catalunya és una nació, sí, un subjecte polític, com acaba de recordar en Ferran Mascarell, un subjecte polític ple, mal que li pesi a ciutadans tan intel·ligents com Ignacio Sotelo, que ens obsequiava fa ben pocs dies amb un concepte de nació que semblava fet a mida d'una teoria tan limitada i quantitativista com antihistòrica. Catalunya té competències i recursos per tirar endavant prenent les seves pròpies decisions. I Catalunya té quelcom més important, inclús que les competències i els recursos. Té personalitat pròpia, té societat, té diversitat i complexitat, té la mida suficient, té les institucions, existeix. Sí, d'acord, hem de fer front a una certa Espanya, a una certa actitud que prové d'Espanya, que, diguem-ho clar, no és que no ens entengui, o no ens vol entendre, o ens entén massa. I malgrat tot, també deixem-ho dir, no caiguem en l'error de confondre aquesta actitud present, potent, negativa, amb l'opinió dels espanyols, genèricament. Ni confonguem l'actitud de determinats partits o institucions amb una realitat social i política, Espanya, que també és nostra. Que també és nostra. Certament hem de viure a l'espera d'això que en algun moment vaig dir també, que és una autèntica tortura psicològica, la sentència del Tribunal Constitucional. El silenci de les últimes setmanes no ens ha de fer baixar la guàrdia, ni tan sols podríem dir que presagia res de bo, però no ho dubto. En qualsevol cas, haurem de reaccionar. I caldrà fer-ho, potser, amb una certa vehemència. Però en qualsevol cas també caldrà fer-ho sense deixar d'avançar en la construcció del país, sense perdre un minut ni desviar cap esforç del projecte real de construcció del somni. Reaccionar sí, defensar, lluitar, guanyar, però sense aturar-nos, sense que això, com algú potser pretén, ens lligui de peus i mans. I, naturalment, també, sense caure en la temptació enlluernadora de l'enfrontament estèril ni de la fugida endavant cap a algun dels paradisos o miratges que proliferen últimament o inclús en la deriva italianitzant d'un populisme evident disfressat de sobiranisme. Per nosaltres el que és realment important és el pacte que vam tancar, el que està subscrit i que està vigent política i jurídicament. Un pacte explícitament bilateral, de caire federal, naturalment, un pacte que segueix vigent, un pacte que hem de respectar i que hem de fer respectar, amb dues coses. Vam proposar un pacte ambiciós i lleial, vam signar un pacte plausible i potent, i el vam votar, amb consciència crítica, però indiscutiblement de forma favorable. Ara no ens el poden prendre des de trinxeres jurídico-interpretatives, ni des de lectures esbiaixades de la Constitució del 78, que resultaria, doncs, buidada de l'esperit que la va fer possible. Si cal tornar a començar, serà per anar més enllà, no per conformar-nos, ni encara menys resignar-nos a una versió actualitzada d'aquell cafè per a tothom, que als anys 80 va començar a preocupar-nos. Segona pregunta, segona qüestió. Estem en condicions de superar la crisi econòmica a curt o mig termini? I sobretot estem en condicions de fer-ho creant alguna cosa nova? D'això em fa especialment basar-la de parlar-ne aquí i ara, davant de tots vostès, davant del Consell d'Economia. Però, en fi, em sembla que amb aquest pla de reflexió general sí que es pot afegir alguna cosa. Crec que sí, crec que m'agradaria poder dir que sí que estem en condicions de superar aquesta situació. Però la realitat que tenim al davant és la que és. Tenim un ajust molt dur de la nostra fesomia econòmica. No som com era. I ara hem de construir el que volem ser, el que hem de ser d'aquí 5, 10 i 15 anys. Hem viscut del sector dels serveis, no sempre del valor afegit, de la construcció, i d'un sector industrial que potser no ha fet prous passos cap a la innovació i, naturalment, de la construcció. Dels prop de 600.000 aturats actuals, recordem-ho, més de la meitat procedeixen dels serveis, 339.000, 104.000 de la construcció i 106.000 del sector industrial.
En aquest context, crec que el més sensat i honest és explicar a la ciutadania quina és la situació real en la que ens trobem. Sense amagar res, i explicar també que ens serà difícil retornar als nivells d'ocupació, de renda real disponible i de nivell de consum que havíem assolit. Ho deia molt clarament i molt recentment el catedràtic de Saden, Robert Tornavells, que en la recuperació econòmica, ell deia, no arribarà fins a l'any 2017, i alguns diuen que això és encara optimista, i que en tot cas la recuperació no arribarà al nostre país fins 3 anys després de que Alemanya, que segueixen la locomotora, surti de la crisi. Alguns altres també diuen no recuperarem els nivells d'ocupació d'abans de la crisi fins al 2020. Bé, no és un panorama ni fàcil ni engrescador, però és el que és i és, per tant, el que ens obliga a actuar i a reaccionar amb encara més determinació. En tot cas, ara, almenys, diguem-ho també en positiu, des de fa poques setmanes potser, però comencem a tenir una agenda i comencem a tenir iniciatives, no sempre prou ben emeses i integrades, però una certa agenda en aquest programa per part de les iniciatives del govern central. La qüestió de les pensions, la qüestió de la reforma laboral, la reducció de la despesa pública, etc. El país comença a ser realment conscient de la profunditat de la crisi i dels canvis que cal introduir. I aquí, com ahir mateix a Londres, apareix la contradicció clàssica: dèficit públic o estímuls per sortir de la recessió. I per tant, en quin grau i en quin equilibri es poden fer les dues coses a la vegada. En tot cas, deixem-ho dir ben clar com a resum d'aquest punt. L'objectiu és la competitivitat de la nostra economia, relacionar-los d'igual a igual amb els espais econòmics del nostre entorn. I si l'objectiu és la competitivitat de la nostra economia, l'únic camí és la productivitat, l'increment de la productivitat, l'únic. I en aquest sentit hem de posar en peu totes les eines, tots els escenaris, totes les possibilitats d'acords globals, sectorials, territorials, que ens permetin, que ens duguin al país col·lectivament i a cadascú a treballar més i a treballar millor, les dues coses, em sembla. I aquesta qüestió ens porta doncs a la tercera: quin és aquest nou model econòmic de què tant parlem, del que segurament massa facilitat ens omplim la boca? Mireu, segons l'informe de la Unió Europea, el New Skills for New Jobs, noves habilitats per a noves ocupacions, fins al 2020 el 80% de les noves feines de la Unió Europea seran feines de substitució per jubilació dels actuals ocupats, i el 20% seran de noves ocupacions. I això ho fa parlant d'un total de 100 milions de nous llocs de treball. Bé, aquest és l'escenari en què estem. Aquesta és la nostra obligació, doncs, de decidir aquests nous llocs de treball, quins i com són, i a quins sectors, amb quines característiques, amb quina formació. Primera connexió evident amb l'educació. Si jo hagués de definir el que entenc per nou model econòmic, i jo hagués de dir-ho en quatre paraules, diria: primer, indústria; segon, coneixement; tercer, eficiència social; quart, economia oberta. I si volen, diria Europa, com a resum de tot plegat. Però també aquí, molt clarament, són quatre qüestions que no poden anar cadascuna pel seu compte, que no poden tenir tractaments específics i diversos. Ha d'haver-hi una estratègia que les aplegui, que les integri, que els doni resposta conjunta. La nostra indústria, evidentment, no és i no ha de ser la mateixa que fa 15 anys. Però, per exemple, sense esgotar ni molt menys el debat en aquest sentit, tenim un sector agroalimentari com a màxima expressió, o com a prova, la més potent, la més rica d'aquesta nova indústria. Com tenim una indústria farmacèutica i una indústria química, etc. Altres sectors també. Però aquesta nova realitat de la indústria agroalimentària, que connecta el sector primari amb el terciari i inclús amb el quaternari, amb la recerca, amb el disseny, la producció, el comerç intern, l'exportació. I més enllà, què vol dir, doncs, coneixement? Significa investigació i desenvolupament, és clar, significa biotecnologies també, significa noves tecnologies de la comunicació i l'aprenentatge també, significa xarxes socials també, significa recerca aplicada a la indústria, i significa creació de nous llocs de treball relacionats amb els serveis avançats a les empreses, certament.
I quan parlem d'eficiència social, de què estem parlant? Estem parlant d'un model de, després en parlarem una mica més de calma, d'un model de, diguem-ne, de benestar i de polítiques públiques de serveis a les persones que està evidentment correlacionat amb la nostra creixent diversitat, evolució demogràfica, de piràmide d'edats i de necessitats d'atenció que s'expressa en una societat com la nostra, llei de la dependència i moltes altres coses. I naturalment l'economia oberta, quan parlem d'economia oberta, de què estem parlant? Estem parlant d'Europa, és clar, però estem parlant d'exportació, estem parlant de la presència de les nostres empreses als mercats als que servim. Necessitem augmentar aquesta presència, necessitem augmentar la mida mitjana de les nostres empreses, de les nostres empreses familiars de manera molt específica, i necessitem garantir la continuïtat a l'alça de la nostra capacitat d'exportació, que és el que ens defineix en termes espanyols com a primera força indiscutible, però que és el que ens ha definit també com a primera, com a força, com a país en el context europeu. Això vol dir també, per últim, en aquesta reflexió del nou model econòmic, tota la qüestió infraestructural. Hem de mantenir i augmentar l'actual ritme d'inversió en infraestructures i dotacions bàsiques. Un ritme que és el que com mai hem tingut fins ara. Estem invertint, govern central, govern de Catalunya, governs locals, més, deixem-ho dir en pessetes, de 2 bilions de pessetes l'any, 12.000 milions d'euros. Mai havíem arribat a aquests nivells. Però això s'ha de transformar, efectivament, amb el servei a la competitivitat, de la que parlem com a objectiu, i ha d'implicar, efectivament, també nous models de gestió i de responsabilitat amb aquestes grans infraestructures, ports, aeroports, sistemes viaris i ferroviaris, telecomunicacions, etc. Molt bé, quarta pregunta. Quines són les reformes necessàries per fer possible aquest nou model econòmic? És que depèn només aquest nou model econòmic de decisions en el camp de la política econòmica? Jo crec certament que no. Ahir, o aquesta mateixa setmana, el president del govern espanyol ho deia: el principal dèficit de productivitat de la nostra economia està en el sector públic. No és un problema de competències o de capacitats, en aquest cas, o de formació, simplement. També ho és. És un problema de concepte normatiu i de concepte organitzatiu. Estem ofegats pel dret administratiu. Estem encotillats per una capacitat de produir norma. També en Joaquim Cuell em recordava el nombre de pàgines que edita cada any el Boletí Oficial de l'Estat. No el dic per no espantar-los. En tot cas, o paradoxa, el concepte de funció pública nostra, el de sempre, s'ha convertit en el principal obstacle per la qualitat dels serveis públics. I si no afrontem això explícitament, no ens en sortirem. Doncs hem de reformar l'administració pública, evidentment, hem de fer-la més eficient, hem d'establir mecanismes d'avaluació i de rendiment de comptes explícits, hem de probablement passar de les autoritzacions prèvies a l'avaluació de resultats, hem de defugir el paternalisme d'una administració que vol saber-ho tot, preveure-ho tot, regular-ho tot, reglamentar-ho tot. Hem de, en fi, professionalitzar la funció directiva en el si de la nostra administració, la catalana, la local i l'espanyola. I l'altra gran reforma, és clar, és la que està també en els diaris i per tant no cal parlar-ne massa, la reforma del mercat laboral. Jo crec que en parlem encara amb una certa timidesa, estem donant les primeres passes. Ahir tenim una bona notícia, un pacte aquest mes al servei de la sortida meta de la crisi entre empresaris i patronals i grans sindicats. Molt bé. Però crec que ens equivocarem si plantegem aquesta reforma en el sentit estrictament de canviar els models de contractació. Conceptes com lloc de treball, temps de treball, jornada laboral, horari, primes de productivitat, necessiten de nous continguts, de nous sentits. Ho deia molt ben dit Joan Major fa ben pocs dies en un article en un mitjà de comunicació aquí a casa nostra. I cal també, efectivament, donar més flexibilitat contractual en tots els sentits. I voldria que se m'entengués. Tenim un mercat laboral dual. L'Oriol Homs, Fundació Xirem, que en sap, ens ho explica molt clarament.
Els llocs de treball que està destruint la crisi econòmica corresponen als ocupats per joves d'entre 16 i 24 anys, els que millor poden absorbir la formació i la innovació. I, en canvi, només l'1% corresponen als llocs de treball destruïts i ocupats per majors de 45 anys. És a dir, tenim una doble imatge del país de personal jove format sense feina o amb feina molt precària i un col·lectiu molt important, estable, de col·locació fixa, diguem-ne que d'alguna manera monopolitza, controla aquest mercat laboral. Aquesta dualitat és quelcom també a superar si volem efectivament avançar en aquesta direcció. I en la direcció del servei de la relació entre mercat laboral i productivitat, em pregunto, no guanyaríem tots si donéssim més llibertat d'acord a empresaris i treballadors, a cada empresa, a cada sector, a cada territori, a cada branca? Si no pretenguéssim decidir-ho tot, regular-ho tot en grans acords que asseguren tant com limiten. Bé, una referència en cinquè lloc, alguna cosa molt específica, però crec que avui ja imprescindiblement a plantejar. El canvi climàtic i la qüestió de les polítiques energètiques que hi està associada. És una obligació i prenguem-ho també clarament com una oportunitat. Encara tenim sobre el debat de la candidatura d'Escó, no cal parlar-ne massa, em sembla que tots en som ben conscients. En qualsevol cas, Catalunya necessita comptar amb una política energètica que efectivament afronti aquest concepte i ho afronti amb eines, amb objectius i amb fites perfectament definides. També aquí hi podem ser capdavanters, innovadors i creadors nets. No ens oblidem, en qualsevol cas, d'algun aspecte concret, més urgent. Efectivament, també diguem-nos-ho clar, ja ho hem dit, i em sembla que aquest cop està més clar, necessitem la connexió elèctrica amb Europa, amb França, i necessitem probablement també una interconnexió intel·ligent de les conques fluvials del nostre país. La necessitem fer-la de forma intel·ligent, no depredadora, amb tot el respecte, que compleixi tots els requisits per garantir la conservació dels ecosistemes, que efectivament tingui molt clar el que succeeix avui al Delta de l'Ebre. Però no crec que hi hagi incompatibilitat ni contradicció en aquests dos objectius. Parlem en sisè lloc del que podem entendre avui per al nou concepte d'estat del benestar. Espanya i Catalunya, d'alguna manera podem dir, ho han aconseguit. És un dels grans èxits dels últims 30 anys de l'etapa democràtica a casa nostra. Hem consolidat un estat del benestar efectiu, potent. Hem garantit l'educació i la salut, un sistema de pensions del que avui estem efectivament discutint i estem ara justament construint el que anomenem el quart pilar de l'estat del benestar en tot un sistema d'atenció a la dependència. Però també aquí la crisi econòmica, i no només la crisi econòmica, la pura racionalitat ens obliga a considerar i probablement a introduir alguns canvis imprescindibles si volem donar-li la sostenibilitat, la projecció de futur que necessita aquest estat del benestar. Hem de tenir un sector públic potent? I tant que sí. Si deixem el mercat sol, ja veiem on acabem. Però sector públic potent no vol dir enorme. Vol dir segurament més petit del que ho és ara i en canvi molt més lleuger i encara més, molt més eficient. Només així ens alliberarem recursos per a les noves polítiques de benestar imprescindibles. Doncs un sector públic prou intel·ligent per saber on ha d'invertir els seus esforços en cada moment i en cada direcció. És obvi que tenim ja plantejat afortunadament el debat sobre el sistema de pensions. Fins quan hem de treballar, des de quan, quin ha de ser el càlcul adequat, és un debat que va més enllà i que no està directament associat a la recuperació de la nostra economia i la sortida de la crisi, però és obvi que sí que és urgent plantejar-lo, especialment des del punt de vista de la solvència del nostre model econòmic general i de la nostra credibilitat més enllà de les fronteres espanyoles i europees. I també aquí sorgeixen preguntes concretes i específiques que potser sí tenen resposta més immediata. No podem ser més clarament contundents en la qüestió de les jubilacions anticipades?
no tindria sentit, en canvi, també definir estatus pels nostres jubilats que ens permetessin aprofitar bona part de la seva capacitat d'experiència i coneixement al servei de la nostra economia i de la nostra productivitat? Això ho penso inclús pel sector docent, i aviat ho proposaré perquè ho estem treballant i estudiant, però no és només en el sector docent que això té sentit. Quelcom semblant passa en el sistema de salut. Avui no hi és la consellera Geli, ho dic perquè em consten els esforços que està fent en aquesta direcció, però és obvi que ens cal revisar la cartera de prestacions i introduir nous elements de corresponsabilitat per part dels ciutadans en el sosteniment d'aquest nostre sistema de salut. És exactament el que està tirant endavant la nostra consellera. I per últim, en aquest cas amb més precarietat, perquè estem en la fase inicial, amb la qüestió de la dependència, l'hem de construir, però l'hem de construir també des d'aquest criteri de sostenibilitat i de responsabilitat compartida. Potser hem oblidat una mica, durant massa temps, el missatge que hauria d'haver estat sempre present. El benestar no és gratuït. Cal, doncs, també aquí aplicar criteris de progressivitat, i no estrictament en termes fiscals, que és un altre debat. També, per exemple, en l'aplicació de principis com el de copagament per determinats serveis prestats, o en polítiques combinades de copagament i de responsabilitat amb sistemes realment potents que no tenim, de beques i ajudes a qui ho necessita. I aquesta qüestió s'aplica a salut, però també es pot aplicar a educació, també es pot aplicar a dependència, etc. Diguem-ho clar, la universalitat i la gratuïtat que s'hi associa no és equitativa ni és d'esquerres. Segurament ben al contrari. Parlem un moment, en setè lloc, del país com a territori i com a organització social, institucional. Hem aprovat, potser, des del meu punt de vista, 5 anys més tard del que calia, les dues grans lleis territorials, la llei de vegueries i la de l'àrea metropolitana de Barcelona. I naturalment comparteixo l'objectiu d'aquestes normes, que a més són resultat directe del desplegament de l'Estatut. Però en qualsevol cas, crec que aquestes lleis han d'anar primer acompanyades de quelcom que no està explicitat, que és l'enfortiment real, competencial, econòmic, institucional dels nostres ajuntaments. Enfortiment que ha d'anar de parella amb les polítiques autèntiques de foment a l'agrupació voluntària dels ajuntaments, dels massa petits ajuntaments que en molts casos ens caracteritzen, però que siguin perfectament lligats i coherents amb el sistema de ciutats que també ens caracteritza i ens defineix. I pel que fa a l'àrea metropolitana de Barcelona, mireu, l'únic que faig és recomanar-los encarecidament que llegeixin l'article de Ferran Mascarell de fa ben pocs dies a l'Avui. El subscric fil per randa, de dalt a baix. Jo també crec que l'alcalde de Barcelona ha de ser el president de l'àrea metropolitana de Barcelona. Defensar Barcelona no és un signe de patriotisme urbà, és un capital del nostre país, simbòlic i real. No fer-ho és, per en nom d'un genèric i indefinit consens, és renunciar al lideratge clar de la metròpoli i a un actiu bàsic del nostre país. Si Catalunya no entén que en qualsevol estratègia de futur és imprescindible disposar d'una capital forta i d'un espai econòmic al seu entorn capaç de competir amb les grans àrees bessones d'Europa, Catalunya s'estarà suïcidant en termes econòmics i institucionals. Si no treu el profit que podem en termes de lideratge d'una àrea metropolitana concebuda explícitament amb aquest concepte, no arribarem als mínims de massa crítica que el nou model econòmic requereix. I això podríem repetir-ho a l'escala adequada amb altres àrees metropolitanes, la de Reus-Tarragona o la de Lleida, de la que el seu alcalde, l'Àngel Ros, ens parla cada cop amb més freqüència. Àngel Ros, per cert, una de les millors possibilitats de futur pel nostre país. Ho dic sincerament. En tot cas, l'aliança entre aquestes àrees metropolitanes, entre les diferents ciutats
que ens defineixen pot ser un dels pols econòmics més importants del sud d'Europa. D'Olot a Tortosa, de Balaguer a Figueres, d'Igualada a la Seu d'Urgell, Catalunya és un sistema de ciutats. I aquesta és la connexió que hem de saber explotar i enfortir. Vuitena qüestió. Estem en condicions de regenerar la vida política i de superar la crisi democràtica expressada en forma de desafecció? Naturalment també, si tenim efectivament a les mans la possibilitat de capgirar l'aparent deriva imparable cap a la degradació del clima polític. Ara ja és urgent, imperatiu. Abans, fins ara potser era possible i convenient. Ara ja no podem seguir esperant o seguir restant indiferents. Mirin, el nostre sistema de partits, també diguem-nos-ho clar, ja ha donat tot el que havia de donar de si. El que va ser un gran encert en el moment de la transició. La definició d'un sistema de partits forts, amb base proporcional, amb projectes polítics sòlids, que ha donat durant molts anys estabilitat i seguretat i serenitat al nostre país, ara està derivant, probablement pel propi pas del temps, entre altres coses, cap a una certa endogàmia, cap a la consolidació d'estructures internes amb tendència a l'autoreproducció. Sí, diguem-ho clar, tenim uns partits polítics capaços de reproduir-se, però no tan capaços de produir fruits nous, de donar idees útils o projectes estimulants. Tenim uns partits polítics especialitzats en supervivència, però incompetents en saber viure, en saber dinamitzar la relació entre societats i ciutadans i representants polítics, i que per tant ja no són considerats com interlocutors per a una societat que vol clarament quelcom diferent. I aquí és on té tot el sentit el debat sobre la llei electoral, és clar, no només aquest, però en tot cas té sentit si és capaç de donar aquesta nova definició a la relació entre representant i representat, individual, real, tangible. I, és clar, si aquesta llei electoral és capaç de reunir les condicions mínimes de neutralitat entre la representació equilibrada de ciutadans i territoris. Per cert, aquí, deixem fer un parèntesi molt breu, no veig massa raons perquè la iniciativa legislativa popular que els Ciutadans pel Canvi van tenir la gosadia de presentar, avalada per un nombre de signatures molt important, no hagi de ser matèria útil de primera mà per la ponència parlamentària que a hores d'ara, en canvi, no sembla massa en condicions de reunir els mínims d'acord per tirar endavant aquesta llei. Una llei que haurien d'estar en condicions d'aplicar a les properes eleccions autonòmiques, si fóssim efectivament conscients del risc de desafecció al que fem front. Hem de parlar també de finançament, és clar. No entenc per què és tan difícil en aquest terreny parlar de sistemes que ja existeixen en altres sectors econòmics i institucionals. No podem imaginar mecanismes d'avaluació i puntuació externes de la despesa real que fa cada partit? Seria senzillíssim d'establir un sistema d'avaluació objectiu que ens donés efectivament imatge i mesura real del que està fent cadascú. Jo estic partidari d'un finançament públic més generós que el que tenim, però al mateix temps molt més exigent des del punt de vista de la transparència i des del punt de vista de la seva avaluació. I també, com succeeix amb alguna altra realitat democràtica, probablement, per què no, amb sancions no econòmiques ni judicials, amb sancions polítiques, amb pèrdua de drets de representació si no hi ha respecte amb aquesta norma i aquesta transparència. Bé, no m'allargo més en aquest terreny, tot i que voldria, hauríem de parlar del Parlament i de la seva funció de representació i control, i hauríem de dir, per acabar, encara que m'hi referiré una mica més al final de tot, que no podem parlar seriosament d'autogovern i de Catalunya com a subjecte polític ple si no som capaços de disposar d'un sistema de partits que representin explícitament i en totes les instàncies tant la diversitat interna com els projectes alternatius de futur per al conjunt del país. Cal dir que el que jo vull és que tots els ciutadans coneguin, vegin i sàpiguen qui és el diputat que representa el grup majoritari català al Congrés de Diputats. Jo vull, efectivament, un partit dels socialistes de Catalunya que s'expressi en veu alta cada dia.
Jo vull veure el meu diputat socialista als informatius del migdia i de la nit per saber què ha dit el PSC. De la mateixa manera que sé el que diu en Joan Herrera en representació d'Iniciativa per Catalunya, en Joan Ridao en nom d'Esquerra Republicana o el senyor Antoni Duran i Lleida en nom de Convergència i Unió. Exactament igual. Jo vull veure el diputat socialista català a Madrid presentant les propostes pel que fa, per exemple, a la sortida de la crisi econòmica, en relació al sistema de pensions, en relació al sistema, o per exemple en relació al pacte social i polític per l'educació, que tot just ara estem treballant i del que després parlaré un moment. Amb lleialtat al projecte federal que compartim, naturalment, però amb inequívoca i explícita posició pròpia. Molt bé, doncs, si aquestes són les qüestions que jo crec que caracteritzen i que exigeixen, que plantegen preguntes i que exigeixen respostes, deixi-me parlar finalment del que l'educació, des de la nostra responsabilitat, des de la nostra capacitat, també aquí, en fi, més plena que mai i més real i tangible que mai, s'ha de plantejar. L'educació, diguem-ho clar d'entrada, és la nostra única riquesa natural, és el nostre petroli, és la nostra mina de diamants, ho ha de ser la nostra mina de diamants també. És la font d'energia, l'única, que necessitem per construir i per fer eficient el model econòmic del que tant parlem. I ara podria explicar i repassar tot el que estem fent i tot el que volem deixar a final de mandat perfectament establert i desenvolupat a partir de la nostra llei d'educació i a partir del conjunt de mesures que l'acompanyen, perquè no es tracta només d'una llei, sinó d'una estratègia específicament integral i que abasta totes les matèries i totes les orientacions imprescindibles. Estem efectivament treballant per una nova cultura de l'educació que ha de ser coherent i que ha de servir el model social i econòmic del que parlem. L'educació no és un oasi ni una fase prèvia del reste de la vida. És la clau per definir la nostra qualitat, la nostra ambició, la nostra personalitat, i és també la clau per crear les nostres senyes d'identitat, per recrear-les, per renovar-les, per generar-les d'una manera molt definida. Ja ho saben, la nostra estratègia és enfocar una renovació i una reforma en el nostre terreny, en el terreny de l'educació, que passi molt clarament, que posi molt clarament els objectius, el que volem aconseguir en el primer pla, i per tant que en fi, no que s'oblidi, però que posi, passi l'accent del currículum a les competències, del pur detall normatiu del que hem d'anar aprenent en cada moment, el que efectivament volem aconseguir com a resultat dels processos d'aprenentatge. De quantes hores fem per cada cosa, a quins coneixements i a quines competències hem de consolidar i assolir al final de cada etapa. I per tant també d'una educació secundària obligatòria tancada i autosuficient, pretesament, a una educació secundària, molt més orientada a orientar efectivament l'alumne, el ciutadà, cap a la seva millor perspectiva personal, formativa i professional. I per tant a una educació postobligatòria, batxillerat, formació professional, efectivament diversificada, adaptada, responent a les necessitats reals del país i connectada entre si, plena de passarel·les que li donin vida. Mireu, en aquests moments estem efectivament desplegant la llei d'educació d'una manera progressivament potent. Els primers decrets estan sobre la taula, el d'autonomia dels centres, el de direcció dels centres, que a punt d'aparèixer, d'iniciar el debat, el de la creació de l'agència d'avaluació, etc. I al mateix temps estem constatant com, de forma coherent amb la nostra estratègia, el país gran, Espanya, s'està plantejant les mateixes qüestions i està començant a respondre bastant en la mateixa direcció. És el pacte que jo celebro com a iniciativa política potent del govern central del ministre Gabilondo, molt en particular. I som i treballarem i crec que estem en condicions d'assolir efectivament resultats positius, no només en l'operació i en la gestió del sistema, que és el que nosaltres estem fent en la nostra llei d'educació, sinó també en aquesta concepció dels objectius, de l'encàrrec que la societat li fa a la seva educació,
molt particularment en aquesta connexió formació-treball que avui està clarament esbiaixada, distorsionada i sense funcionar amb la mesura necessària. La nostra proposta, en aquest sentit, en aquest moment, com a estratègia efectiva d'avanç de canvi, a més dels aspectes normatius i legislatius, que són molt importants, doncs, podríem ara sintetitzar-la almenys en tres camps, que els dic molt breument i molt ràpidament. Formació professional, introducció a les tecnologies de l'aprenentatge i la comunicació als nostres centres i, efectivament, plurilingüisme, almenys trilingüisme, de debò. Formació professional vol dir, efectivament, avançar en aquesta connexió formació-treball del que abans parlava, però vol dir fer-ho des de la implícita i explícita connexió, coordinació, complicitat des del Departament d'Educació, però també des del Departament de Treball i també des d'empresaris i sindicats. I sent capaços de fer aparèixer realment el que és oferta formativa i el que és necessitat, demanda d'atenció als nostres sectors productius. Quan parlem de tecnologies de la comunicació i l'aprenentatge estem parlant d'aquest projecte que en diem 1x1, però estem parlant de molt més que això, estem parlant d'efectivament el canvi en les metodologies, en la pedagogia, en el que succeeix amb l'escena, amb el paisatge i amb el caràcter de la relació docent-alumne que avui tenim als nostres centres educatius. I està començant a succeir. Hauríem de veure l'entusiasme amb el que els alumnes de primer i segon d'ESO en aquests moments, ara ja a prop de 200 instituts de tot Catalunya, estan protagonitzant ells, molt especialment, acompanyats i guiats pels seus docents, un procés de canvi profund en aquesta definició pedagògica. I quan parlem de trilingüisme, em sembla que no cal que els expliqui massa de què estem parlant, de que sigui cert, de que no continuem instal·lats en aquesta teòrica garantia de que hi ha classes d'anglès o de francès o el que sigui des de P3 o P4, però que els nanos arriben als 18 anys i segueixen necessitant matricular-se a l'Escola Oficial d'Idiomes per tornar a començar. Això és el que no és admissible i això és el que encara està succeint. I connectats amb això i per acabar del tot voldria dir-los que aquí hi ha una connexió educació-cultura que és importantíssima i que és imprescindible i que té a veure amb la nostra llengua també. Nosaltres hem aconseguit des de l'educació, jo crec, no només des de l'educació, però molt especialment des de l'educació, el procés de consolidació lingüística, de domini social, de coneixement efectiu, gràcies al model de català llengua vehicular, que ha funcionat des de fa 25, des del principi del nostre autogovern. Però hi ha una evident barrera, una evident frontera que no hem salvat, que no hem guanyat, entre aquesta realitat indiscutible del model educatiu i la realitat lingüística des del punt de vista creatiu, des del punt de vista de l'ús social, des del punt de vista dels hàbits, en tots els sentits, de la nostra societat. I aquesta és una batalla que segueix pendent. És una qüestió que segueix oberta i que probablement no resoldrem si no és també amb una política cultural que, per contradictori que sembli, jo crec que ha de ser molt més oberta, molt més universal, molt més capaç també d'expressar-se en termes d'obertura, com l'economia, en termes de connexió, en termes d'efectiva presència del plurilingüisme en totes les instàncies i mitjans del nostre país. Però, en fi, ara seria també allargar-nos excessivament, segurament, en aquest sentit. I això ens porta també a les universitats. Nosaltres necessitem els millors artistes, els millors creadors, els millors professionals, els millors enginyers, els millors científics. Els necessitem tots a casa, tots. Tots no, però bastant sí, a Catalunya. Parlin el que parlin. I si parlen en castellà, magnífic, perquè també és nostre el castellà. I si parlen en anglès, també, perquè ja el sabrem. I si parlen xinès, també, perquè l'haurem d'aprendre. Però els necessitem. I les nostres universitats han de tenir aquest encàrrec si volem efectivament connectar efectivament educació bàsica, educació superior amb el nostre model econòmic, amb la nostra societat. Molt bé, deixem-ho aquí, doncs. Ja hem allargat massa, amb tota seguretat. Deixi'm formular una conclusió, si volen, de caràcter més polític
que altra cosa. Necessitem per aconseguir tot això, per aconseguir contestar bé totes aquestes preguntes, per completar les respostes i per integrar-les, per donar-los globalitat, necessitem efectivament comptar amb un projecte clar, global, explícit i un lideratge que l'assumeixi, que el representi i que es comprometi a tirar-lo endavant. I això ho dic naturalment des de la meva pertinença al catalanisme progressista, al socialisme català, indiscutiblement. Però ha de ser un projecte definit, reconeixible, fort, present arreu del territori, amb veu pròpia a Catalunya i a Madrid, ho hem dit abans, i allà on calgui. Un projecte que garanteixi tant l'alternança democràtica que defineix els països moderns, com també, naturalment, la possibilitat d'articular els grans acords de país que seguim necessitant. I si tenim aquest projecte, vol dir que estem un govern que el serveixi, i un govern que ha de ser igualment capaç de prendre decisions, estable, visible, reconeixible per a la ciutadania. És possible governar en coalició sense donar mostres d'incoherència? Ho és, està demostrat. Arreu del món i en totes les circumstàncies i situacions. La imatge que avui projectem nosaltres, la imatge no positiva que havia projectat l'actual govern en aquest sentit, té, a més, el cost injust d'amagar efectivament el balanç real positiu en pràcticament totes les direccions d'un govern que ha treballat intensament i honestament per transformar, per afegir, per produir. I en aquest sentit el balanç és incomparable amb qualsevol etapa anterior. I en canvi segueix tenint aquest estigma de no acceptació, de quasi rebuig unànim al propi concepte, a la pròpia marca que avui el defineix. És una contradicció amb la que hem de viure i que demana efectivament respostes de futur. Avui per avui Catalunya sembla que no accepta aquesta possibilitat, aquesta realitat. N'està fatigada. Tot indica que no recolzarà nous experiments ni artefactes inestables o pretesament inestables. Però fixin-se que curiosament el que apareix com a resposta més aviat és una major fragmentació, una major dispersió, que no pas un retorn intel·ligent, per entendre'ns, a les grans forces als que se'ls pot reclamar centralitat i àmplia representació social. En què quedem? No diem que no ens agraden els partits, els governs dividits i tan plurals. Doncs, i en canvi, aquí estem en una mena de festa de totes les possibilitats i de totes les ofertes i de totes les il·lusions de futur que se'ns poden presentar des de molt diverses perspectives, a dreta, a esquerra, al sobiranisme, etc. Totes respectables, eh? Jo no estic pas criticant a cada una d'aquestes ofertes. Tothom té dret, naturalment, a tornar-ho, a intentar començar a engrescar. Jo crec que aquest dret que té tothom, que l'hem de respectar i encoratjar inclús, no ha de ser incompatible amb el que ens sembla que ens hem d'exigir a nosaltres mateixos. La nostra responsabilitat, la dels socialistes de Catalunya almenys, és la d'oferir a la ciutadania de Catalunya un projecte d'horitzó llunyà, però clarament definit. Un projecte arrelat en el present, no simplement de bones intencions i retòriques més o menys progressistes. Un projecte que busqui la més ampla representació social i territorial i que al mateix temps l'expressi amb la més explícita voluntat transformadora. D'aquest projecte en podem dir 21 centisme, com algú ja ha fet. No ho sé, potser sí o potser no. En tot cas, és aquesta Catalunya, la Catalunya del segle XXI, la que els convido a construir col·lectivament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Passem tot seguit al col·loqui, sí. Si li sembla. Li pregaria, és l'obligació del moderador, sí, una mica de brevetat, perquè hi ha moltes, moltes preguntes, miri, totes aquestes. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Segur que ara parlem més d'educació. Sí, hi ha moltes d'educació, però comencem per les de política. Ja que vostè ha acabat la seva intervenció amb la política,
El president Montilla ha dit ja diverses vegades que la seva intenció és convocar les eleccions a la tardor. Hi ha dues preguntes referides a les eleccions. La primera jo crec que ja l'ha contestat a la seva intervenció de si podria haver una nova llei electoral per a aquestes eleccions. He cregut entendre que no. I l'altra pregunta sobre les eleccions de la tardor és si seran amb sentència o sense sentència del Constitucional. Bé, si són preguntes, com dir-ho, per tertulians, per entendre'ns, no? Que normalment tenen menys problemes a l'hora de, en fi, de primer d'entendre-hi de tot i segon d'atrever-se a formular pronòstics i hipòtesis sobre el que passarà amb tota seguretat amb una certa alegria. Jo, com que no n'hi haurà llei electoral, no ho sé, és possible, està treballant una ponència, està constituïda, respectem la seva feina i els seus calendaris, i en tot cas gosem de demanar-los a tots responsabilitat i eficiència social també en aquest sentit. No veig per què no hauria de ser possible. Si hi hagués efectivament la voluntat de consens i d'acord que tots diuen explícitament representar. En fi, per tant, espero que sí. No és que sigui especialment optimista ni especialment pessimista. No? Està sobre la taula, segurament hem començat massa tard en termes de legislatura, però encara hi som. A veure fins on arribem. I la segona qüestió és encara més en fi, incontestable. No? Qui gosa ara? En fi, cada dia o cada setmana comptem amb notícies definitives sobre el calendari, el sentit, el matís, l'accent, les majories i minories que el Tribunal Constitucional està configurant per acabar de tancar aquesta qüestió. Jo crec sincerament que no ho tenen senzill. I no ho tenen senzill en bona part perquè entre tots hem aconseguit que perdin la legitimitat política institucional que els hauria de caracteritzar. No ells mateixos respecte a si mateixos. El primer que els ha faltat el respecte és el Parlament espanyol, que es mostra incapaç de renovar la seva composició. I per tant, els obliguem a treballar en inferioritat de condicions. Els demanem respostes complexes i dificilíssimes, treballant, diguéssim, sense els mínims de confiança i de responsabilitat que ha de caracteritzar un organisme d'aquest tipus. En aquestes condicions poden emetre sentències? Sí, i segurament ho faran. Per això he dit que, en fi, que sembla difícil que sigui una resposta neta, nítida, definida i clara, i encara més difícil sembla que aquesta resposta neta, definida i clara sigui positiva. I per tant, aquí sí que estic ja traspassant aquesta barrera de la pura especulació que no hauria de traspassar, doncs, però no tenim per què ignorar la possibilitat de que ben aviat estiguem afrontats a una sentència complicada, interpretativa, amb elements clarament inacceptables des del nostre punt de vista o que representen un trencament del pacte al que m'he referit, etc. Però en fi, repeteixo que segueixen sense especulacions. També aquí segurament cal més aviat seguir practicant el respecte institucional. Aquesta legitimitat sí que la té el Tribunal Constitucional, són el Tribunal Constitucional, doncs que compleixin amb la seva obligació amb les millors condicions possibles. La següent pregunta es refereix al tema territorial. Quin avantatge li veu a la idea de capital concentrada com Barcelona, Tarragona, Madrid o Brussel·les en lloc del concepte de capital distribuïda com té Holanda, aprofitant les infraestructures que vertebren més el país? No, el que no hi veig és contradicció entre els dos conceptes. En tant que capital, a mi sembla que cada país és com és i té la realitat, la història, l'evolució urbana i sociològica que el pot definir i caracteritzar. Quan estem parlant, jo he dit a la vegada dues coses. He dit, és absurd que Catalunya no expliciti l'actiu que la caracteritza en termes econòmics i també en termes identitaris, Barcelona i el seu entorn metropolità, però Catalunya no existirà, no serà el que pot ser si no és capaç d'articular també un sistema de ciutats enfortides i connectades.
les dues coses. I per tant, no és estrictament una qüestió de capitalitat alternativa. Quina seria l'altra capital de Catalunya, a més de Barcelona, en aquesta suposada hipòtesi que vostè formula comparada amb Holanda? No és un problema d'això, és un problema que necessitem Barcelona capital, efectivament, i naturalment necessitem que Girona i Lleida i Reus i Tarragona i Tortosa i Manresa i Vic, etc., cadascú faci la seva funció, i en tenen molta de funció. Mireu, hem parlat per una banda d'àrea metropolitana i economia, i per una altra banda, per exemple, d'indústria agroalimentària, o podríem parlar d'indústria química. En un cas estaríem parlant de la connexió Ponent-Barcelona, Lleida, i en l'altre cas estaríem parlant de Reus-Tarragona, o Tarragona-Reus-Barcelona. Però les dues realitats són imprescindibles, diguéssim. L'àrea metropolitana com a capacitat de competir amb les grans àrees econòmiques alemanyes, holandeses o angleses o franceses, i les àrees i les ciutats de Catalunya per efectivament aconseguir la diversificació, l'equilibri intern, social i econòmic que necessitem si volem ser efectivament la Catalunya de la que parlem. La següent pregunta que li plantegen té a veure amb l'allargament de l'edat de jubilació que s'ha posat sobre la taula fa pocs dies. Li plantegen dues qüestions. Pensa vostè que, sobretot tenint en compte el tema de les noves tecnologies que vostè coneix perfectament, es donarà feina a gent de més de 60 anys o entre 65 i 67? I no seria millor aplicar una fórmula de reducció de jornada i reducció de salaris per provocar més llocs de feina? També aquí ens trobem, jo crec, amb una falsa alternativa. No són qüestions contradictòries. Jo crec que sí, que amb l'estat actual, en fi, també dels nostres sistemes de salut, per cert, la capacitat de molts milers de ciutadans de 65, de 67, de 70 i de 75 anys és una capacitat perfectament aprofitable des de molts punts de vista, particularment dels creatius i dels que treguin profit de l'experiència i el coneixement acumulats en aquesta edat. I això ha d'estar efectivament present en el nostre model econòmic. I això pot anar també, o segurament aconsella que vagi acompanyat efectivament de moltes més línies d'avenç progressiu en el terreny de la flexibilitat horària, de les jornades de treball partides, de les dedicacions a diferent intensitat, dels acords entre empresaris i treballadors per recollir tota aquesta diversitat de possibilitats, etc, etc. No em sembla gens contradictori. Ja passem a temes d'educació. Sí, ara ja tot és d'educació. La primera qüestió que li plantegen és que amb internet els educadors han perdut d'alguna manera el monopoli de la formació a la nostra realitat. I li plantegen com poden les escoles ajudar els joves a protegir-se dels riscos de les xarxes socials. Protegir-se dels riscos de les xarxes socials i enriquir-se de les potències de les xarxes socials, no? Suposo. Almenys amb dues coses. Però anem a la primera qüestió que planteja. Els mestres han perdut el monopoli. Miri, en algun sentit podríem dir feliçment. És a dir, ara què succeeix? Durant masses anys hem fet veure que els seguien tenint, però al mateix temps la realitat s'estava imposant. Els nostres nens i nenes, els nostres joves, aprenen, incorporen coneixement a l'escola i fora de l'escola. I per tant el mestre té competència efectiva d'una manera indiscutible, que a més li demanem que estigui obligat a processar i a integrar i a incorporar en el seu mecanisme de conducció global del grup i de l'individu. De manera que li estem demanant miracles, li estem exigint responsabilitats més enllà del que és racional i del que és inclús en termes professionals acceptable. De manera que és millor comptar amb un mestre que sigui conscient del seu rol més de guia que de dipòsit absolut de coneixements i únic i exclusiu, i que sigui més també gestor de les emocions, i que sigui més, en tot cas, referència, exemple de què vol dir adult. Això sí que li podem demanar al mestre, que sigui competent professionalment
per acompanyar l'alumne en el seu procés d'aprenentatge, que ja no serà només a través de la transmissió, només, dic, també serà a través de la transmissió del propi mestre, però ha d'anar evident més enllà. I al mateix temps d'aquestes dues característiques imprescindibles, ara, gestor d'emocions, referència vital. I aleshores potser sí que els nostres alumnes, els nostres nois i noies, els nostres joves, trobaran en aquests mestres la resposta o la, en fi, l'autoritat personal que n'esperen. Hi ha moltes preguntes relacionades amb la nova llei, concretament amb el tema de les hores, de l'horari escolar. El nou calendari. El nou calendari, que no té a veure amb la llei, per cert, però bueno. La primera que li pregunten és si és el nou calendari està ja dat i beneït o té previst algun canvi. També que el sindicat sembla que no els ha agradat i si això fa preveure algun tipus de conflictivitat. També si es mantindrà la jornada intensiva tal com volen els sindicats. I hi ha preguntes cada vegada més concretes, si els professors tindran vacances al febrer, si els centres romandran oberts, qui pagarà les despeses als centres concertats, i bueno, ja no li faig més perquè quasi totes donen voltes al mateix tema. Bé, amb això efectivament anem a una qüestió de la més estricta actualitat. Jo hauria preferit que em parlessin del contingut i del significat del pacte que estem treballant amb el govern central i de la reforma que està sobre la taula de la nostra educació secundària i la seva connexió amb el batxillerat i amb la formació professional. Però en fi, em sembla que és no només perfectament legítim, sinó també interessant i oportú parlar d'aquesta qüestió del calendari. Mireu, està dat i beneït? En principi sí, com a primer pas. És la previsió que tenim avui formulada i aprovada per al curs proper, pel curs 2010-2011. És una previsió que prové d'un llarguíssim període de reflexió i de debat i d'informació, en fi, en tots els sentits i de participació de la comunitat educativa, començant pel seu Consell Escolar, però que ve de fa 18 anys que se'n parla d'això, en aquest Consell Escolar i en el Departament d'Educació. El que passa és que fins ara mai havíem gosat de posar-hi nom i cognoms a la cosa. Ara ho han fet, jo no crec que no tinc una convicció religiosa que aquest sigui el bo, l'òptim i el definitiu. Sí que estic convençut que aquest és el pas que convé donar ara, el que és possible, el que es correspon amb les exigències i necessitats de l'educació dels nostres nois i noies, que és per ells que prenem aquesta decisió, i que estem en condicions i amb legitimitat de demanar-li al conjunt de la comunitat educativa i al conjunt de la societat que produeixi els mínims i petits ajustos que la proposta incorpora. O sigui que n'hi ha d'ajustos i que tots haurem de fer, començant per la pròpia administració, en la preparació del curs, amb els nomenaments, amb totes les decisions que han d'acompanyar aquesta decisió. Ara, més enllà d'això, la qüestió de la jornada intensiva que plantegeu, a mi em sembla que estava en una situació inacceptable, en el sentit de que, primer, que això no procedia de cap norma ni de cap criteri de caràcter general aplicat com una decisió conscient del sistema, sinó que era el resultat d'una mena d'autogestió legítima i correcta, més aviat centre a centre, o zona a zona, amb molt diferents gradacions i realitats. No era unànim, ni no és una característica de tots els centres del país. I, per exemple, entre altres coses, té una particularitat que en aquests moments, per diferència, per contrast, està actuant també com un element clarament desavantatjós per la nostra escola pública. Però, en fi, això és un element, si volen, secundari, des del punt de vista de l'anàlisi del que estem fent. El que estem dient és, d'acord, parlem-ne d'aquesta qüestió. Si un territori sencer, si una societat, pares i mares, institucions, serveis de transport, centres educatius, docents, és a dir, si la comunitat educativa d'un determinat indret ho veu clar i considera que és millor, que ho proposi, i ho estudiarem i no tindrem masses inconvenients en acceptar-ho. Ara, no com un mecanisme inercial o més o menys sec i puntual d'uns o altres indrets i situacions, i per tant amb producció de desequilibris i greuges i disfuncions. Siguem sensats i intel·ligents i administrem correctament aquesta possibilitat.
Però, en fi, en tot cas, el diàleg que tenim obert amb els sindicats, amb els representants dels nostres docents, és un diàleg que, amb tota, en fi, naturalitat, segueix obert. Des del principi ha estat aquesta última fase de diàleg per parlar d'alguna cosa molt important, que és el desplegament de la llei d'educació, amb els aspectes que abans els deia, autonomia, direcció, avaluació, etc. I també per incorporar converses i decisions per la gestió del sistema tal com el tenim ara. Els criteris i l'administració dels procediments d'anomenament de substitucions tan abundants en el nostre sistema, la qüestió de la jornada del calendari escolar, del nou calendari escolar, la seva millor aplicació, com gestionem l'excepcionalitat del que em feia referència en el cas de la jornada intensiva, etc. Estem no només disposats a fer-ho, estem absolutament decidits a seguir aquest diàleg, aquest diàleg endavant i a arribar a acords. Jo crec que ara tenim certament una possibilitat que jo crec que la major part dels nostres mestres i professors en són conscients, i crec que dels sindicats també. La possibilitat de construir, i de construir plegats, de construir des de la complicitat i des de la responsabilitat, cadascú en el seu paper. I crec sincerament que qüestions tan específiques i tan concretes com aquesta de la millor gestió del nou calendari no ens haurien de fer perdre de vista aquest horitzó magnífic que tenim al davant. Tenim també moltes preguntes que li adrecen respecte als temes d'educació especial. Li demanen quin és el paper que li reserva la nova llei a les situacions aquestes. En concret, s'interessen també per la situació dels nois amb problemes d'aprenentatge i de dèficit d'atenció. Com preveu el departament tractar aquests casos? No és que prevegui, naturalment el departament els ha de tractar i ho està fent. Ho està fent no vol dir que ho estigui fent amb la suficiència, amb la integritat i segurament també en alguns casos amb la qualitat exigible, però en tot cas és obvi que és una de les línies centrals d'evolució prevista pel nostre sistema educatiu. Tenim un pla que anomenem d'educació inclusiva, per fer efectivament real el principi d'incorporació en la major proporció, en la immensa majoria dels casos, de tots els nostres nois i noies als centres ordinaris d'educació, però que a més naturalment compti amb determinats centres especialitzats que cobreixin efectivament, cosa que ara no succeeix, tot el territori de Catalunya amb les necessitats i especificitats adequades. La qüestió efectivament està en com organitzem aquest concepte dintre de l'escola ordinària i si som capaços de, primer, d'apoderar i enriquir, enfortir el col·lectiu docent del nostre país per gestionar aquesta complexitat, que és una complexitat, per cert, més aviat nova en el sentit de creixement quantitatiu i qualitatiu dels últims anys. És un fenomen relativament recent, el de la diversitat cada cop més explícita de situacions, d'individualització d'aquestes problemàtiques i d'aquestes complexitats, i per tant hem d'apoderar les escoles en el seu conjunt per fer-los-hi front. I a més, les hem de dotar dels recursos, de l'especificitat, dels especialistes que convenen per cada cas, per cada tipologia, per cada individu, en definitiva. I naturalment això és molt exigent en termes de recursos i és encara més exigent en termes d'encert amb la qualificació i amb l'organització interna d'aquesta atenció. Però la nostra determinació absoluta és fer efectivament tangible i real, aplicable a tot el país al principi de l'educació inclusiva. Totes les escoles han d'estar en condicions de gestionar, de tractar la complexitat amb la que es troben, amb la que han de fer front. Siguin trastorns de dèficit d'atenció, siguin discapacitats físiques o psíquiques, siguin, en fi, en tota mena de situacions que ara no ens hi podem entretenir, però que són cada cop més creixents i que representen elements de vulnerabilitat, de fragilitat en el procés individual i col·lectiu. Però deixi'm-ho dir també molt clar, aquests alumnes, aquesta realitat és un enriquiment per tota la nostra societat, pels nostres ciutadans, pels nostres alumnes i pels nostres professionals. I per últim, només un apunt, mireu, estem començant a construir, no n'hem parlat abans, entre altres coses, dintre de l'estratègia educativa, un autèntic servei
fi, digna de tal nom per l'etapa del 0-3, per la primera etapa d'educació infantil. Què succeeix? Que quelcom que fins ara no, en fi, pràcticament no existia, ara és una realitat cada cop més freqüent. Situacions de complexitat, de discapacitat, de dificultat amb nens d'un, dos o tres anys en les nostres llars d'infants. I aquí també apareix una exigència nova, complexa, perquè situacions que fins ara estaven contingudes en l'àmbit familiar o l'atenció sanitària ara estan incorporades, s'han detectat també en l'àmbit educatiu. Bé, conseller, doncs tenim més preguntes, però malauradament el que no tenim és temps i per tant no tenim més remei que demanar excuses a qui ha enviat preguntes i no les hem pogut atendre. L'última, no? Sí, si vol li faig l'última. L'última. Vinga, ràpida. Li plantegen que un estudi presentat fa pocs dies per la Conselleria d'Atenció Social diu que el 12% dels joves no entenen el català. Què es pot fer per solucionar-ho? Que el 12% dels joves no entenen el català. En aquest estudi, precisament, si el vaig veure reproduït als mitjans de comunicació ahir mateix i tinc molt interès en conèixer-lo en profunditat i en detall, en tot cas és obvi que es tractaria de situacions en principi. La hipòtesi seria que té a veure amb el fenomen immigratori, no? Ara, és obvi que estic ja cometent la imprudència d'especular sobre quelcom que no conec respecte del contingut específic que ens aporta aquest estudi. L'estudi segur que és important i interessant i segur que ens afegeix elements de reflexió en relació al que hem de fer en l'àmbit educatiu. Però jo repeteixo, on és fort el català, on és més fort el català és a l'escola. On té la possibilitat d'efectivament conreuar coneixement, domini i estima per la nostra llengua i per la nostra cultura és a l'escola. I si algun dèficit hi ha, és més enllà de l'escola, de manera molt explícita. Molt bé. Bé, doncs Lluís Pinós, director territorial de Red Elèctrica d'Espanya, tancarà l'acte en nom de l'organització i els patrocinadors, sisplau. Sí, bé. Bon dia a tothom. En nom dels patrocinadors Renfe, Assistència Sanitària i Red Elèctrica d'Espanya, jo el que volia era donar les gràcies al conseller Maragall per haver-nos fet partícip de les seves reflexions en les tres qüestions que ell diu que plantegen preguntes i demanen respostes, com són l'autogovern, la crisi econòmica i la crisi del model democràtic. Gràcies, conseller. A tots vostès també gràcies per la seva presència en el dia d'avui i aprofitar per recordar-los que el proper dia, que serà el dia 16, tindrem aquí el senyor Josep Antoni Burgasser, president de l'Autoritat Portuària de Tarragona i que serà presentat pel senyor Josep Fèlix Balesteros, que és l'alcalde de Tarragona. Moltes gràcies a tots vostès el dia d'avui. Gràcies.